I anem ara amb la segona hora d'avui del matinal Premià Media. Recordeu que a partir de les 12 i fins a la 1 tindreu el Parla l'alcalde amb l'alcalde Rafa Navarro, que serà entrevistat per al nostre director Francesc Triola. Però abans de tot això encara tenim una hora per davant i el primer espai que tenim ara quan passen 6 minuts de les 11 del matí és el Cap Respon, avui amb la ginecòloga Vicenta Torrado. Molt bon dia, Vicenta. Bon dia. Avui ens parlarà d'un tema, bueno, tots els temes que tenen a veure amb ginecologia són importants perquè estem parlant novament de salut de les dones. Ens parlarà sobre el cribat de cèrvix, infecció per al virus del papiloma humà, molt important, la seva vacuna, i la patologia ginecològica provocada per aquest virus, el virus del papiloma humà. Què és el cribat de cèrvix? El cribat de cèrvix és una prova que a dia d'avui es fa amb una citologia a dones que estan sanes, que ja es consideren sanes, que no tenen cap símptoma, per determinar si tenen alguna alteració amb el coll de la matriu, alguna alteració precancerosa, cancerosa. I aquestes alteracions habitualment estan provocades per el virus del papiloma humà. Podríem dir que s'engloba dins de, bueno, de la visita anual o bianual, en alguns casos, que es fan les dones habitualment per prevenir, sobretot, per veure que tot està correcte, que no passa res amb la nostra salut ginecològica, és correcte, no? No és una és prova exactament. Que és, o bastant habitual, almenys. Bueno, no és exactament així. Com és, llavors? El cribatge en citologia del càncer de coll uterí, aquí a l'ICS, sí. Hi ha diferents programes, no tots funcionen igual, però és trianual, o sigui, és cada 3 anys. Ajà. Sempre estem parlant de que tot surt bé i que no, i dones sanes que no tenen res, que van a fer-se aquesta prova de detecció. A partir de quina edat seria correcte, seria l'ideal fer-se aquesta prova? Comencem als 25 anys i es finalitza als 65 anys. I per què? Per què als 65? Perquè aquí ens trobem amb aquesta dicotomia de que hi ha dones que es paguen una mútua i poden fer-s'ho la prova o cada 300 o cada 2 o fins i tot cada un per estar més tranquil·les, no? Però la Seguretat Social ens diu no, als 65 es para i a partir dels 65 també pots tenir malalties, pots tenir un càncer. A veure... La gent que paga una mútua i va per la mútua, doncs té la prevenció. Aquí sempre estem parlant de prevenció, no estem parlant de malalties. No, no, evidentment. A nivell de prevenció, doncs té el que la mútua li cobreix. Uh-huh. I que estan també en funció del que paga. Clar, realment. Sí, sí, sí. I les cobertures que té amb una mútua estan en funció del que paga l'assegurança. Sí, sí. I llavors, això és un tema diferent. Nosaltres estem parlant de la sanitat pública. Ja. I en la sanitat pública... I estem parlant de coses poblacionals, de prevenció poblacional. Ja. Però llavors, perdona, es considera que a partir dels 65 anys una dona té menys perill de tenir un càncer de coll d'úter, per exemple? Si abans s'havia fet les citologies, nosaltres diem ben cribada, uh-huh. Sí. Si no s'havia fet mai, no, perquè no ho sabem, evidentment. Ja. I això es basa en una cosa, i és que el virus del papilomoma es transmeteix per relacions sexuals. Uh-huh. O sigui, una parella ho ha de transmetre amb una altra parella sexual. Sí. Llavors, entre que us infecta per al virus i que el virus pot donar patologia passant anys, patologia precancerosa, i entre que dona la patologia precancerosa i que apareix el càncer, passen encara molts més anys. Ja. Per tant, es considera que en una dona que no té símptomes de res, es pot parar aquí el cribatge, molt en aquesta bé. Edat. Entesos. És molt important. Quins símptomes dona? Perquè això també és curiós, que puguin passar anys. Pots estar infectada, però resulta que passen anys fins que allò treu la puteta, no? Per entendre'ns. Sí. Quins símptomes serien que ens haurien d'alarmar i dir, doctora o doctor, em fa l'efecte que hi ha alguna cosa que no funciona, perquè he notat això. Quins serien aquests símptomes? A veure, la infecció per al virus del papiloma no dona cap símptoma. La infecció és absolutament asimptomàtica. Si la dona en el moment aquell no es fa la prova, no s'adonaria, no s'entenaria mai. De fet, es considera que el 80% de les persones, homes, dones, que tenen relacions sexuals, en algun moment de la vida s'infecten.
i la majoria de la gent ho elimina, les nostres defenses eliminen el virus i no ens enterem mai. Això és la majoria. Però després hi ha dones, estem parlant de dones perquè els homes és una cosa diferent, que aquest virus no elimina les defenses, sinó que els hi provoca alteracions. Com quines, per exemple? Bueno, alteracions cel·lulars que es veuen al microscopi. Aha, comença per I res que, això, que sigui notable, que diguéssim, aquí, per la pacient, no? Exacte, que és aquí, per això fem les citologies, per detectar aquestes alteracions. Clar, clar. Vale? Que no donen símptomes. Si això evoluciona molt perquè la dona no s'ha visitat, s'ha infectat, no es visita, no es fa aquests cribatges trianuals i no elimina el virus, i algunes, molt poques, però hi ha algunes, que amb els anys, és les que li pot aparèixer el càncer de coll de matriu. I aquí, bàsicament, és sangrat. I és un càncer que el veieu els professionals sovint? En quin tant per cent podríem dir que es dona? Això depèn de les àrees geogràfiques, eh? O sigui, aquí a Espanya la incidència és baixa. Baixa. Sí. I a Catalunya, concretament? Bueno, estem igual, eh? Igual, també. Seria més o menys. Sí. Sí. La infecció també del virus del papiloma humà i la seva vacuna, es va parlar fa anys amb que s'haurien de vacunar, que estaria bé vacunar-se, no sé si ha canviat el tema o continua igual, les noies a partir dels 14 anys, és així o ha canviat alguna cosa? No, les noies es continuen vacunant, ho fan, bueno, algunes els hi toca que són 11 anys, 12 anys, perquè ho fan, crec que està, és 6è o alguna cosa així, i van les infermeres a vacunar a les escoles, i això continua, des que es va iniciar el programa, això continua i no s'ha parat mai. Llavors, ara en aquest moment, també la vacuna es recomana a totes les dones que tinguin o que tindran relacions sexuals, es recomana a tothom. Ara aquí estem parlant del tema finançada, i dintre de la financiació de la sanitat pública, doncs són aquestes noies, totes les que s'havien d'haver vacunat però que no es van vacunar perquè en aquell moment, doncs, aquell dia no havien anat al col·le o els pares no van voler, o sigui, que diem vacunació de rescat, que són les dones nascudes a partir de l'1 de gener de l'any 97, que aquestes, si els hagués tocat vacunar-se, si no es van vacunar, doncs ho poden demanar. I després les dones... Tan fàcil com anar a la seva ginecòloga o a la seva, bueno, al seu doctor... Sí, a l'infermera del CAP, l'infermera dels CAPs que porten les vacunes li posen sense cap problema. Molt bé. I el mateix que li posen altres vacunes. Sí, i després sí. Hi ha una tercera situació, que són les dones en les quals s'han trobat una patologia cervical severa. No càncer, per descomptat, però no càncer, sinó perquè les lesions del coll de la matriu les cataloguem en lleus... No passa res, tranquil·la. En lleus i severes. Doncs les que són severes. Amb aquestes també està finançada la vacuna. Si no se l'han posat, o sigui, parlo de dones adultes, no? Per exemple, que ens estiguin escoltant ara i que pensin, jo tinc, no sé, 30, 40 o 50 o 60 anys, m'haig de vacunar o ja no cal? A veure, si estàs en situació... Sempre és aconsellable? Sí. A veure, l'única situació per no vacunar, perquè la vacuna no estigui recomanada, és que diguis no tindré relacions sexuals... O només en la meva parella, però clar, has d'estar molt segur que la teva parella només en tu. Perquè jo sempre dic una cosa, les dones sabem el que fem nosaltres, no sabem el que fan les nostres parelles. I els homes han de dir el mateix de les dones, no? Això és bidireccional. Seria l'única situació. Si no, doncs la vacunació sempre és recomanable. Molt bé. O sigui que sempre és recomanable, per tant, dius, home, convé que es vacunin, tinguin l'edat que tinguin, o hi ha una edat, pues, per això del tema de les relacions sexuals, no? Que avui, afortunadament, pues, si són dones sanes... amb una vida sexual activa, fins i tot de vegades fins a edats molt avançades, seria aconsellable que es vacunessin. A veure, el consell actual és fins als 60 anys. Però... Avui dia una dona de 60 és molt jove. Estem parlant sempre del cost de la vacuna i de l'efectivitat. Clar, clar. Llavors, si una dona de 80 es vacuna, no li passarà res. El tema és l'efectivitat de la vacuna a la seva edat. Clar. És per això, és un tema econòmic, bàsicament.
Són cares, però, aquestes vacunes? Entenc bueno, no, que sí, no? Diguem que no són barates. Val, val, val. Clar, val. Perquè són tres dosis, bueno, excepte les noies jovenetes. Són tres dosis? Fins als 6 anys són dos, però ja. A partir d'aquí són tres. Caram. Clar, llavors, bueno, doncs no en són quin, barates. En quin marge? De periodicitat. Sí. Es col·loca una, al cap de 2 mesos la segona, i al cap de 6 mesos de la primera, la tercera dosi. Déu-n'hi-do. Ho acostumen a complir o hi ha recordatori d'infermeria de dir que et toca aquesta vacuna o la gent és curosa i s'ho apunta i no falla el dia que li toca vacunar-se? Bueno, habitualment quan es posen la primera dosi ja surten l'hora de la segona. Ja. Que veieu, bueno, hi ha gent que es queda pel camí i que potser es posa una dosi o es posa dos dosis i si no continuen. I què passa si no es continua? Perd efectivitat? Clar, l'efectivitat, perquè això la vacuna el que fa és crear anticossos, estimular les nostres defenses. Clar. En la gent molt jove, les defenses funcionen millor. Per tant, en dos dosis tenen prou. Ja. A mesura que ens fem més grans, això ja funciona pitjor i per això necessitem tres. Val, bueno, perfecte. Si la dona que s'ha posat dos dosis, això que s'emporta. Ja, el que passa que potser la protecció és una mica menys que si s'hagués posat les tres. Uh-huh. Acostumen a donar aquest tipus de vacunes algun efecte secundari? Són com totes les vacunes que poden donar una mica de febre, una mica de dolor? La vacuna del virus del papiloma és de les millor tolerades. Pràcticament no té efectes secundaris, com a molt. Això està bé saber-ho. El que passa al lloc de la injecció, doncs que es pot posar vermell, ja. Una cosa molt local. Uh-huh. Bàsicament el normal, no? Sí, el que passa. Quasi, en qualsevol vacuna. Tenim cultura ginecològica en el nostre país en general per aquestes qüestions. Creus que les dones estem suficientment ben informades o falta més campanya? Sí, però recordo la campanya enorme que es va fer amb el tema de la vacuna i bueno, va haver una resposta, jo diria, molt interessant, no? Però quan paren aquestes campanyes donen la sensació de que, bueno, no ens preocupem tant de la nostra salut ginecològica. A veure, és que el tema aquest del cribatge de cervis sí. Hauria de ser un cribatge poblacional. Poblacional vol dir que cada dona, el mateix que està passant en el de mama o en el de colon. Sí. Cada dona, en aquest cas cada 3 anys, hauria de rebre a casa una carta que la convidi a fer la prova. Això, i això, jo recordo que Sánchez, quan, doncs no sé, si just abans de la pandèmia, va posar una data perquè això comencés a funcionar a tota Espanya. Ja. La realitat és que això ha quedat aturat i està aturat. Llavors ara les dones venen cada 3 anys o perquè elles ho demanen o perquè de tant en tant... Cada 3 anys ja, perquè antigament eren cada 2 anys, no? No, cada 2 mai. Cada 2 mai? Cada any fa molts anys. Era cada any. És que també ens dona la sensació, ja sé que no és el seu tema, ni vostè té la culpa, ni molt menys, no, Vicenta, però dona la sensació de que, clar, és una qüestió econòmica, no? Perquè normalment, torno al tema, si tu pots pagar, la majoria de dones ho fan o ho fem cada any o algunes cada 2 anys, però cada 3 anys dius, home, fins i tot quan hi ha dones que se'ls ha detectat un càncer i havien estat, s'havien fet la seva revisió ginecològica feia 6 mesos i li ha aparegut un càncer, dius, potser cada 3 anys és una mica... A veure... Si deixem a banda el tema econòmic, no? Que jo ho entenc, però... A veure, aquí sí que no és un tema econòmic. És un tema de... Mira, quan les citologies aquestes es feien cada any, sí. Que estem parlant de fa 15 anys o més, no es coneixia la història de com funcionava el càncer, no tenien les vacunes, no sabien tampoc tant del virus del papiloma com sabem avui. Això és una cosa que han fet, o sigui, això no ho fan els governs, són recomanacions de les societats científiques. Però no, de vegades no d'Espanya, podem no de... pensar que estan pressionats per els governs, no? No, al final és gasto... No va per aquí el tema. O sigui, quan estem parlant de cribatges a la població, a tothom, s'ha de mirar què és el més efectiu. Sí. El més efectiu, i també hem de tenir en compte que els diners públics que tenim per sanitat els hem de fer servir bé. O sigui, tu pots fer servir el que tens és el que tens. Tu pots fer servir això perquè totes les dones vagin cada any, que és una cosa absolutament inefectiva, a fer-se la citologia, i te quedaran penjades altres coses que són més importants.
però també a nivell mèdic. Aquí seria qüestió, potser, de posar més diners, de que posessin més diners per salut i menys per unes altres coses. Entraríem en un altre debat, però és així, perquè al final la salut és el més important i estarà amb mi que la prevenció també estalvia molts diners, perquè no és el mateix tractar un principi d'una malaltia que quan allò ja s'ha descontrolat. Però la prevenció s'ha de veure què és l'efectiu en prevenció. I no és més efectiu fer-lo cada any. Això ha de quedar molt clar. No és més efectiu fer-lo cada any. Uh-huh. És tan efectiu fer-lo cada any com fer-lo cada 6 mesos. O fer-lo cada 3 anys, vull dir. Vale? Aquesta és la qüestió. Que la dona es troba més segura perquè la veu el ginecòleg? Bueno, això clar. Ja són coses personals. No, personals, sí, perquè et fan unes proves i perquè et diuen tot està bé. No, però és que no, ningú te diu tot està bé. Te diu les proves estan bé, ningú te pot dir tu estàs bé. Bueno, les proves no són segures. Ja, però mira, si no es fan encara són menys segures, no, Vicenta. Mira, hi ha dones que diuen, és que a mi em feien una ecografia. Uh-huh. L'ecografia en una dona sintomàtica serveix per pràcticament res. L'ecografia ginecològica, vaginal. Perquè quan el càncer d'ovari, aquí no es veig de cervis, el càncer d'ovari el veiem, uh-huh, amb una ecografia, allò ja no és prevenció, allò ja està... O sigui, l'ecografia com a prevenció del càncer d'ovari és absolutament inútil. Com a prevenció, estem parlant sempre, eh? Una ecografia una cosa, sí, però una citologia... Doncs pues el mateix, una citologia anual és absolutament inútil. Bueno, jo no estic d'acord, però bueno, ho deixem aquí. Ho deixem perquè, aquí. Perquè entraríem, ja dic, en un debat que està per sobre de vostè com a professional, de mi també com a professional del tema. No, jo parlo des del punt de vista sanitari. Clar. No, però jo crec que em faig una mica ressò del que poden pensar dones que ens estiguin escoltant en aquests moments i que diguin sí, però jo vaig cada any al meu ginecòleg i bueno, sempre ens diuen la prevenció, no saltar-te les visites, no saltar-te les mamografies. Una cosa que jo he trobat una mica inquietant és que m'he trobat amb dones, i més d'una i més de dos, que em diuen des del Covid no he tornat a fer-me proves. I dius, ui... No. Del Covid han passat 3 anys, no? Per això, és un cavall de batalla aquest de passar més del tema proves, a veure, és que revisions... El tema, la prevenció és un tema personal. Tant a nivell d'homes com de dones, perquè els homes també tenen prevencions. Sí, el tema, vale? De la pròstata, per exemple. El colon. Molt important. Llavors, sí. Nosaltres hem d'informar, però la decisió és personal. O sigui, si reps una carta, perquè sempre estem parlant de coses poblacionals, que haurien d'anar a nivell de cartes, o de SMS, o de com sigui, una citació d'aquest tipus. Si jo rep una carta per fer-me una mamografia o una citologia, i jo em trobo bé i decideixo que no me la vull fer, és un tema personal meu. Jo el que he d'estar informada i prendre la meva decisió. Uh-huh. Hi ha dones que diuen, jo no em vull fer citologia o jo no em vull fer mamografia. Tu saps que jo porto també el programa de cribatge de mama d'aquí de la Metro Nord. Uh-huh. Bueno, doncs hi ha moltes dones que ens truquen i em diuen, miri, perquè aquí sí que és un poblacional, on enviem una carta. Miri, jo és que no vull fer-me la mamografia. Bueno, doncs si vostè no vol fer la mamografia, vale, que el dia que canvi d'idea ens truca i la programem. No se l'intenta convèncer de que és bo que es faci una mamografia, perquè aquí hi ha hagut fins i tot campanyes dient autoexplora't, mira't, perquè la prevenció, tornem a això de la prevenció, és molt important per detectar si tens un bulto, si no, aquestes coses... Quan nosaltres enviem una carta de citació ja expliquem que és necessari. Quan una dona et truca per dir-te rebut la carta i no vull fer-me-la, difícilment la conversaràs. No, clar, evidentment no la pots arrossegar cap a l'hospital a que es faci la prova, està clar, no? Però em dóna la sensació que encara queda molt per fer, no? Queden potser més campanyes o no sé, perquè dones que professionals, dones ja amb un cert bagatge personal i professional, pues que diuen, pues jo no m'ho faig, si surt alguna cosa ja sortirà. Bueno, però jo sempre comparo amb una cosa. Tots sabem que si anem a 180 per l'autopista tenim els números de pegar-nos, no? Està clar. I allà en qui va? Sí. Bueno, sí. Si la convenceràs de que no, pues, sí, sí, i la multa, sí. No? Pues,
Sí, sí. Això és el mateix. Molt bon exemple. En fi, un cop detectat malalties, o no sé si suposo que la més destacada, evidentment, estaríem parlant d'un càncer de coll d'úter, no? Quines esperances de curació, quin tant per cent d'aquest tipus de càncer? Ja sabem que cada càncer, diuen, té nom i cognom i depèn de la persona, de l'edat, de moltes coses, no? Però us trobeu molt, molt sovint? Bueno, ja dic que càncers de coll úter n'hi ha pocs. Clar, no és el mateix quan el detectes que s'està iniciant Clar. que quan el detectes que ja està estès. Clar. Clar, quan està estès, aquí ja les possibilitats De curació són són menys, no? baixíssimes, no? Quan La s'està iniciant, temuda sí. metàstasi, no? Que això també... O inclús encara que no sigui metàstasis, però perquè metàstasis vol dir molt a distància, sí. Però que s'estés ja per la pelvis, o sigui, que ha sortit de l'úter, s'ha anat cap als costats. Sí, sí, doncs, llavors, sí. Aquí ja les coses es compliquen molt. Hi ha un perfil d'edat en què això succeeixi més? Quan més gran, més probabilitats? O es veu igual amb dones molt joves? En dones molt joves, no. Això és raríssim. Per dir-vos també per aquesta història clar, que té el virus. Clar. Sí que la majoria de la gent s'infecta quan és molt jove, però clar, com que passen molts anys en l'evolució, doncs en dones joves no. No hi ha càncers d'úter. I amb una dona que s'hagi infectat del virus jove, amb 30, 40 anys, té més probabilitats de desenvolupar càncer amb el temps o no té res a veure? Clar, és el que deia abans a l'inici, que la majoria de les dones que s'infecten, de fet, el 99% eliminen el virus. La nostra immunitat elimina el virus, per tant... De manera natural. Clar, exacte. Llavors, la que arriba a desenvolupar un càncer és perquè s'ha infectat, perquè no ha estat capaç d'eliminar el virus i perquè a sobre no s'ha visitat, perquè si tots aquells anys s'hagués fet alguna visita, s'haguessin detectat lesions precanceroses. O sigui, s'han de combinar els tres factors. Sí, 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 sí. Veiem que és un tema interessantíssim i molt... Bueno, per no perdre'l de vista, doctora, per acabar, què hem de tenir en compte les dones? A què li hem de donar més importància? Observar-nos el propi cos, fer cas del que diuen els professionals de la salut, no saltar-se les visites, que seria el més fonamental? A veure, el fonamental és, sempre és el símptoma, que moltes vegades no és res, ja. Perquè, a veure, això de tenir un sangrat, pues, pot obeir a passa, diverses exacte. Causes, no? I si és una cosa ser aïllada... I normalment en el cervix és càncer... Perdó. Quan hi ha patologia en el coll de la matriu, normalment el sangrat no és en les regles ni coses d'aquestes, és fora de les regles. Clar, clar. A veure, aquí no hi ha cap cosa segura al 100%. No. Però estem parlant de lo freqüent. Llavors, si resulta que en una relació sexual té un sangrat una vegada, pues no, ningú s'ha d'alarmar, això. Però si resulta que dos, tres has tingut, pues, t'has de visitar. No, està clar. Si t'alarmes molt, en la primera també t'hauries de visitar, per si de cas. Bueno, no? Si es troba més tranquil·la, pues, també que es visiti. Jo és que soc molt de prevenir. Penso que les coses agafades... No, que jo no estic dient que no, que es visiti, però que tampoc s'obsessioni. Ja. ¿Vale? Ja. En tranquil·litat. O que miri per internet, que al final ho fem tots. Eh? Ai, bueno. Això m'imagino que estaríeu farts de dir, és que, doctora, vull que em vegi perquè he mirat i resulta que és que això pot ser no sé que quantes demà, coses. Sí, que demà em moriré. Sí, m'han dit que demà em moriré, perquè sí, això ja passa. Passa. Bueno, no, sí. És que sempre desmuntar... ens dieu als metges, no mireu internet, perquè sempre sortirà el pitjor. No, però jo sempre, tots ho fem. Jo sempre dic que si mires internet, mira l'article que ha publicat un metge, un hospital, no mires el que ha publicat la veïna. No, evidentment, això mai. Perquè són molts xats de dones que han anat al ginecòleg i m'ha dit no sé què i no sé quantes. Saps què li ha dit el gine i el que han de ser ella, no? Això queda claríssim. Però és el que habitualment es mira. Gràcies. Gràcies, Vicenta Torrado. Un plaer. Gràcies.